Monistrol, de Jaén, de València, tot arreu. La veritat que estem molt agraïts. I gràcies sobretot al grup de Bassa Castelló Esports i al grup de corredors de running, corredors de fons, que recordeu, us vull recordar sobretot que no estem en una cursa competitiva, que volem passar una estona molt agradable, veient, i serà possible aquesta vegada, veure la lluna plena i compartir aquesta experiència amb gent com vosaltres. Però deixeu-me dir-vos que aquest any un dels nostres amics, fundadors d'aquest grup, que ens ha deixat fa un mes, practicant aquest esport que tant ens apassiona. Aquest és en Guillem, i ara en Josep Rocamora, del grup de corredors de fons, ens farà unes paraules. Aquest any, els corredors de fons del Baix Llobregat estem estranyats. És com si estiguéssim desapuntalats perquè un dels nostres no hi és. I és que en Guillem era una figura principal dins d'aquest grup. Tots nosaltres, amb ell, hem après moltes coses al llarg d'aquests anys. Potser la principal és a gaudir corrent. Al seu costat hem compartit quilòmetres, paisatges, riures, neguits i consells. També hem esprintat, hem trotat, l'hem escoltat i hem parlat. D'ell hem rebut molt i li hem pogut donar. Va ser, sens dubte, un catalitzador del grup, just i generós, respectat i estimat, líder i gregari. Amb ell vam descobrir una nova manera de perspectivar les coses, perquè vam aprendre que això de córrer no és sols un esport, és també una actitud davant la vida. I és que en Guillem era gran, molt gran. I encara va tenir temps d'ensenyar-vos una darrera cosa, que malgrat ens creiem infinitament forts, en realitat som fràgils, que hem de gaudir dels bons moments i aprendre dels dolents. Encara ens costa creure que has marxat i et trobem molt a faltar. Moltes gràcies pels moments compartits.